Viladecans s'ha sumat a la commemoració del Dia Internacional per l'eliminació de la violència envers les dones amb diferents activitats. A Triom Viladecans ha acollit l'acte central que ha començat amb la lectura del manifest institucional de rebuig a la violència masclista. Que hem de fer un esforç, sobretot les entitats de, de dones, i el govern també hauria de posar, en fi, entre tots haurien de fer tot el possible perquè les lleis s'acompleixin i sobretot la protecció de la dona que estigui mal maltratada i, i apujar el, el tema aquest perquè actualment s'està deixant molt en mans de, bueno, de l'un govern que n'hi ha ara que sembla que no i s'està deixant molt i que és molt important l'entorn, els amics, els veïns, les persones que, que, que poden reconèixer i que poden conèixer d'aquesta situació, el fet de que ajudin, el fet de que denuncin, el fet de que acompanyin la persona a poder fer aquest pas d'evitar-la de, i poder aquest pas de denunciar-la. Per altra part, també és molt important que la societat sigui intolerant amb la violència de gènere, que no deixi passar eh, qualsevol actuació, qualsevol situació que pugui suposar això. Les persones assistents han pogut veure el monòleg de sensibilització No solo duen los golpes, en que Pamela Palenciano explica la seva pròpia experiència i com va sortir d'una relació abusiva.